Astou laa tudd dëkk Sénégal maa ngi fii nii Catalunya depuis 4 ans at bi nag am naa opportunité def benn projet ak xale yi projet boo xam ne dañuy nekk di waxtaan ci lan mooy différence entre waa nord ak waa sud maanaam entre ñoom fii ak ñun ñi ñëw fii ak tamit lu waral ñun ñiy jóge suñu dëkk pour ñëw fii. ¿Y tú, Roland, quién eres y por qué estás aquí? Yo soy Roland Fosso, un de inmigrantes que surgen de África para buscar una millor vida aquí en Europa. Fa anys que estic aquí en Catalunya i una de la meva activitat és explicar la meva història en col·legis perquè s'entén la realitat de la història de la migració. Quan vas al teu país, Ghana, ¿qué explicas sobre la inmigración, lo duro que es? Desde el principio explicando que es muy difícil llegar, es muy difícil vivir, la gente no se le cree. Hasta que tuve que mostrar preguntando dónde está Mohamed, que murió, ¿vale? Intentando de atravesar desde Libia a Italia. También le pregunté, ¿dónde está Sally? Pues también murió en la valla. Entonces con esto ya la gente ya empieza a pensar. Hay que explicar más detalle para que entienda y sigue trabajando con el pueblo y esto sí que se cambia las cosas un poco. La pobresa tanca opcions i camins de vida. Pots perdre la vida en l'intent. El mar és perillós. I no és amic de ningú. I la paraula que he escollit és complicat. Una persona que està con paracaïdes em dona la foto que venen de qualsevol forma per viure. Una persona en una muntanya i a mi la meva paraula és fugir. És un nen que està plorant i la meva paraula és soledat. Una chica haciendo una foto como de su familia. Me hace pensar que extrañar. Avui fareu diferents tallers. Farem una mica de coneixement d'hortalisses també. L'Abdó, el Richard, el Mohamed, el Dani i l'Alagi. Sí, ells són els que cuiden aquest hort i fan que bàsicament tot això es pugui conrear. I was in Asil here for 1 year. After 1 year, they give me negative. So I think they know about my situation. Eric, ¿qué crees que no va bé entre la relació nord-sud? Jo crec que el que està malament és que l'hemisferi nord s'aprofita dels del sud pels seus recursos naturals i això fa que la gent del sud i el seu territori sigui més pobra que el que hauria de ser. Crec que no és just que els països als quals es cultiven els aliments no puguin disfrutar de menjar-los perquè altres països d'Europa se'l treuen. Què creus que està passant entre la relació del sud i del nord? En Àfrica, els recursos no se disfruten els africans. Per exemple, l'urani, que surt de Níger. Níger, fa anys que sabem que Níger és el país més pobre del món. Però en dia d'avui, Níger és el país més necessitat per molts països, com Estats Units, França, China, Rússia. ¿Por qué? Porque tienen material que se utilizan para fabricar bombas. El pobre ahora está siendo rico y el rico está siendo el pobre. La càmera, preparat? L'últim moment, va?
Vale. Gravant. Abans has dit que un dels primers productors del cacau és Ghana. ¿Tú qué opinas que fins que no has arribat a España no has provat el xocolata? Sí, de verdad, en Ghana, digamos, el chocolate que yo conozco antes era un chocolate blanco. Yo no sabía en que cacao se podrían sacar chocolate hasta que llegan aquí. Porque nosotros comemos la fruta y no sabían que las semillas se podían sacar chocolate. Yo estaba comiendo la semilla. Entonces, si tú comes la semilla, ¿qué voy a plantar yo para que haya cacao? Uns tenen molt, els altres gairebé res. El repartiment no és just. sama dëkk am na benn jeu bu ñuy woowee awale jeu boobu nag moom la xale yi nekk di jàng ni jamono ji jeu bi daa doon jeu boo xam ne day wone nan la ñuy séddalee loo xam ne moom la ñu yor ci biir jeu bi kenn ki su demee ba yor bul yëpp donc jeu bi day jeex Si hagueses de resumir el que no funciona en una palabra, quina seria? Jo crec que la paraula que més podria significar en tot això seria inhumà, perquè tots els recursos que utilitzem nosaltres, que ells estan treballant per ells, crec que no és una cosa que sigui ni ètic ni bé per tota la part del nord. Sense recursos. Sense oportunitats. Sense futur. Els del nord ho prenen tot. Why I hold in the thing, keep on going. Yeah, I'm a Muslim, I have faith, I know everything in life, pain or happiness is short time, I know in this situation one day me too, it will finish, Yeah.